A les portes de Troia, amb Alberto Reche, Sergio Rodríguez i Albert Abril. Quan pensem en l'edat mitjana i els seus governants, acostumem a pensar, excepte honroses i conegudes excepcions, gairebé de manera exclusiva en reis i emperadors, grans figures que conformen els llinatges reials i que expliquen una història lineal on el paper de les dones és purament de transmissió de l'herència. I llavors apareixen figures com la del programa d'avui, Urraca I de Lleó, i ens recorden que una cosa és com pensem que va ser l'edat mitjana i una altra és com va ser en realitat. Benvinguts al Lleó d'inicis del segle XII. Benvinguts a les portes de Troia. Benvinguts i benvingudes una setmana més a les portes de Troia, el programa de ràdio d'història de la xarxa de comunicació local des dels estudis de Ràdio Castellar. Aquesta setmana la dediquem a parlar d'Urraca I reina de Lleó i ho fem amb el nostre historiador de capçalera, Alberto Reche. Benvingut. Bones. I avui ens acompanya l'Antonio Contreras. L'Antonio no necessita descripció, és un fidel convidat del nostre programa, feia temps que no venia, té la targeta Platinum, ja, diguéssim, i li donem la benvinguda al Portes de Troia d'avui per parlar d'aquest tema. Benvingut, Antonio. Hola. Doncs, com és tan convidat, la pregunta inicial li farà l'Alberto, perquè jo no la tinc apuntada al guió. Bueno, pues, què vols que et pregunti, Antoni? És que, clar, què vols que et preguntem, ja? Parlem, per què, aquella típica, per què dedicar-li un programa a Urraca I? En principi perquè és la primera reina... que es diu Urraca. Urraca és un bon nom de reina. No? Sí, és que a més, el problema d'aquest personatge és que jo, i faig un excurs, tinc un record del TVO, n'hi havia un personatge que es deia Urraca, que era molt lletja. I clar, quan tu comences, fas després la lectura del Cantar de Mio Cid i parla de Doña Urraca i totes aquestes històries... Que no és aquesta, sinó que és la tieta. Exactament. Dius, home, aquesta dona... I resulta que la tieta no era una urraca, precisament, sinó que era molt bonica, segons les descripcions, sí que era un personatge perillós. I aquesta sí que és la primera reina per dret propi, perquè recordem que el reina de Lleó pot ser qualsevol, una dona o un home, són hereus directes. Sempre i quan no és per ordre de naixement, sinó que si hi ha un mascle, primer has d'esperar, però si n'hi ha una dona, pot ser perfectament reina. No n'hi havia llei sàlica. Segueix-nos a facebook.com/Portes de Troia o a Twitter @PortesDeTroia. Descarrega't el podcast des d'iVoox o iTunes. I descobreix tots els continguts del programa a la nostra pàgina web www.portesdetroia.cat. El Lleó d'hivern, Antonio. Exactament. Expliques, perquè, evidentment, la música avui ha estat escrupolosament seleccionada pel nostre convidat. L'he triat perquè també una de les protagonistes de la pel·lícula i també de l'obra de teatre és Elionor d'Aquitània, una dona que va ser molt important, de fet era més poderosa que el seu marit en els territoris, era Aquitània i una part de França, i també va ser un personatge polèmic, però que no va poder doblegar, en aquest cas, el seu marit,
i que els seus fills sí que van aconseguir el seu profit. Després n'hi ha tota una mitologia al voltant de les corts poètiques i tot això, trobadoresca i tal, que és un invent romàntic. I que ella, hem de parlar, no? Que el seu avi era el famós Guillem de Poitiers, aquell que parlava del primer trobador, considerat com primer trobador. Molt bé, doncs, i parlant d'invents romàntics, ara estava pensant que hem citat aquest tema al programa no sé quantes vegades, però no l'hem dedicat algun programa únicament a l'invent romàntic. L'invent romàntic de l'edat mitjana. Perquè, o sigui, l'hem citat tantes vegades als programes que anem fent aquí, que penso que la gent està bé perquè li va sonant, veure, però Sergio, un programa únicament dedicat... Sergio, no seràs d'aquest tipus de persona que em demana programes? No, li estic mirant a l'Antonio, de fet, estic mirant a l'Antonio per donar-li una idea de cara al futur. Perquè ja saps què passa. Que no fa mai. No, ja. Tu pide por esa boquita. Ja ho sé, ja. Molt bé, doncs ens situem. Avui viatgem a Lleó, dels segles XI i XII, i què és el que necessitem saber d'aquest espai i aquest temps històric? Bé, en principi hem de tenir en compte que el reina de Lleó és l'hereu natural, i així se te presentarà sempre el rei de Lleó, de l'antic reialme d'Hispània, dels visigots, que després quedarà reduït a la part del nord d'Astúries, i des d'aquest moment aquest regne serà l'hereu natural. De fet, els lleonesos, ells es presentaran com Imperator Hispaniae. I això és l'únic títol. Per això, per exemple, quan parlen el cantar de Miocid, que és més o menys del mateix moment al principi, doncs el Cid, que és un personatge que té un prestigi, que ha aconseguit conquerir una ciutat molt important com València, tracta amb un menyspreu absolut a un conte, que és el conte de Barcelona, però clar, el seu gran personatge és el rei de Lleó i de Castella, que aquest sí que té un prestigi, l'altre no deixa de ser un home de marca, no? I per això aquest tractament que n'hi ha, no? Tot que després el Cid emparentarà amb ells, no? Però és curiós perquè és un regne molt important, molt prestigiós, i hem de tenir en compte com seria l'espai geogràfic, no? No és només el Lleó, sinó que inclou Galícia, Astúries i una part de Castella que s'ha anat estenent i que arriba a la frontera, seria cap a la zona de Toledo. Aquesta és la frontera que és movible. Hem de tenir en compte que són fronteres en aquest moment que es mouen, perquè els exèrcits no són tan poderosos com els exèrcits, sobretot, musulmans. I n'hi ha una presència, que són els almoràvits, que és una potència molt gran, que moltes vegades, quan hem parlat també, no, ells tenen un avantatge que tenen molta gent que pot venir del nord d'Àfrica i la població que n'hi ha preparada per lluitar és molt més reduïda a la part de Castella o de Lleó, i han de venir moltes vegades estrangers per ajudar. Pensem, per exemple, que per formar un cavaller o un guerrer és necessari anys de feina, i això és molt car. I a més, aquesta inversió també has de comptar amb com els cavalls, tot l'exèrcit que pots muntar, són molt de temps. I un exèrcit, quan cau un cavaller cristià, és difícil de reposar. En canvi, quan cau un musulmà, no és que sigui menys, sinó que és més fàcil de tornar a tenir un recanvi, perquè n'hi ha més població. Llavors, clar, els regnes cristians tenen un problema. Està pensant que era com els cotxes antics, que quan anaves al mecànic et venia la peça d'Alemanya i trigava molt, no? Doncs els cavallers de Lleó també venien d'Alemanya. Sí, és que passa igual, perquè, clar, pensem sempre, quins són els grans? I també hem de tenir en compte una altra qüestió, no? Que es reflecteix molt bé en el cantar de Miocid. Hi ha la noblesa lleonesa, que és la antiga, la de té una volent, igual que la de Galícia, són personatges amb un poder, un prestigi, una antiguitat. En canvi, els castellans no tenen aquesta antiguitat, aquest prestigi, perquè clar, són nobles més petits, menys poderosos, i per exemple, d'aquest període ja veurem, surt un personatge que és molt important, que és Álvar Fáñez, Minaya Álvar Fáñez del Cantar de Miocid, que aquest sí que és un personatge que té territoris amplis, que lluita a la frontera, i perdrà la vida precisament a la frontera. És un territori, parlem d'un territori de frontera, i que a més, dins del mateix reialme, hi ha molts conflictes nobiliaris, conflictes entre
opció castellana, opció lleonesa, opció gallega, opció portuguesa, perquè tenia una part també que seria el nord de Portugal, on avui estaria fins a la part de Viana do Castelo, fins al Minho més a baix, que és el comtat de Portugal. Tot aquest territori és el que hem de nosaltres veure, no? Segòvia, Sòria, tot això. Molt bé, hem parlat del territori, ara hauríem de parlar potser de les famílies o de la família, no? Parlem d'Urraca I, reina de Lleó, o que arribarà a ser reina de Lleó, no ho és encara a aquestes alçades del programa, i quan pensem en la reialesa medieval o quan parlem d'aquests llinatges medievals, hem de parlar sí o sí, no?, de quines famílies procedeix aquesta senyora, no?, de quina família paterna, de quina família materna procedeix, i què ens pot explicar això de la seva vida, no? Llavors, quins són els pares i, per tant, els avis i les àvies d'Urraca I? Bé, el pare d'Urraca I és Alfons VI, que és rei de Lleó, i a més de Galícia, i té un prestigi, pertany a la família reial, que enllaçaria des del principi ja amb el reialme Astur-Leonès. Seria el Mufasa d'aquesta història, no? Sí. El Lion King. I després tenim un personatge que és Constança de Borgonya. I aquest és molt interessant, perquè ja veiem la presència aquesta dels borgonyons, que després tindrem molt més tard. Pensem, per exemple, que Felip de Borgonya tornarà aquí i serà rei de Castella. Doncs és que és curiós perquè és Constança de Borgonya i ella és la filla de un dels fills dels primers monarques capets. Parlem, el seu pare es deia Robert de Borgonya i, a més, per exemple, el seu oncle és Hug de Cluny i estem pensant que l'abat de Cluny en aquest moment és molt important. I això significa una cosa molt interessant, perquè amb ella, no només... Pensem que quan arriba una princesa no arriba sola. Arriba amb una cort, uns personatges, una cultura, i arriba amb unes idees. I ella es portarà, evidentment, el que portarà és el món francès, el món de Borgonya i la cultura borgonyona, que és més moderna en molts casos, i això hem de tenir en compte que n'hi ha una diferència en què és la cultura de tota la tradició lleonesa, no? molt conservadora en aquest sentit, amb un reialme molt ancorat en la tradició visigòtica, i per altra banda arriben aquests que són altres personatges que després tornaran a creuar-se. Llavors parlem d'un enllaç entre una casa borgonyona, d'un conte francès, de França, no? I després una altra que és lleonesa. I amb aquestes influències familiars que ens estaves explicant, d'aquí procedeix Urraca. I què en sabem de la seva infància i de la seva primera joventut, Antonio? Doncs mira, primer també hem de tenir en compte que en aquest, no només, ella no quedarà sola, sinó tindrà un germà, que és Sancho Alfonses, que és el fill, i això és molt curiós, perquè ens posa en contacte també amb les relacions entre els reis lleonesos o les cases nobiliàries castellanes inclús i d'altres llocs amb els àrabs. Perquè una de les seves germanes, aquest en concret, el Sancho Alfonsez, és el fill d'una dona que es diu Zaida, que és pertany a la família d'Al-Mutamid de Sevilla, que aquest va ser poeta. És molt curiós perquè llavors tenim aquesta Zaida, que clar, després sortiran romanços i tal, i en un fill, que és un mestís, però que tindrà un prestigi i una importància. En néixer aquest segon germà, ella és la primera filla, el tro de Lleó passa directament a Sancho, perquè és un home. I després tindrà una altra germana, que es diu Teresa de Lleó, que el seu pare té a una dona que es diu Ximena Muñoz, que aquesta també tindrà, tot és curiós, tindrà una part de l'herència. Pensem que el rei tracta per igual als seus fills, tenen un tracte que no és diferencial entre el que serà la filla del matrimoni oficial i la filla de les altres dones o amants que pot tenir. Llavors, aquests tindran al tro. I la seva infantesa és molt curiós perquè ella serà formada per un personatge que es diu Pedro Ansúrez,
és una família molt important, els Ansúrez són una família de gran tradició lleonesa, que després serà el que es farà càrrec d'ella, l'educarà, la protegirà, junt amb dos personatges que sabem, perquè es menciona en la història compostelana, que són el presbíter Pedro i un personatge que es diu Domingo Flaconiz. Domingo Flaconiz. Flaconiz, sí. És que són aquests cognoms, recorden molt, són cognoms que recordarien molt a Ibáñez, no? Flaconiz, sí. Que són Iz, és la forma filde de flacón, que doncs té aquest, no? Doncs és molt curiós perquè ella aprendrà en aquesta formació, tindrà una formació molt acurada. I també hem de pensar una cosa, hem de pensar en quines llengües parlava aquesta dona en aquell moment. Perquè clar, nosaltres imaginem Lleó i quan nosaltres ara parlem de Lleó, directament pensem que es parla castellà. Però ¿Qué pone en su DNI? En tu DNI què pon, no? En canvi ella parla lleonès, que és una de les llengües que en aquest moment encara existeix i és una llengua que arribarà, tindrà tota una tradició a l'Astur Leonès, arribarà com a llengua de la Cancelleria del Regne de Lleó fins al segle XIV, tenim testimonis, després el castellà té molts elements del lleonès i després perdurarà amb el que és el bable actualment, que és una llengua que s'utilitza, es publica i que fins i tot es reivindica que es faci un ensenyament com reconeixent el seu estatus de llengua, que és del mateix nivell que va estar el castellà en català o el gallec. I aquesta dona també va aprendre francès per part de la seva mare, sabia llatí, això també ho sabem, la van formar, evidentment castellà i gallec. Carai. Sí, per poder expressar-se, perquè passa molt de temps a Galícia, que això no ho hem d'oblidar. Galícia en aquest moment és un territori, encara que sigui ja a l'extrem d'Europa, molt important. Galícia serà durant tota l'edat mitjana un territori d'enfrontaments, on la noblesa, d'allà sortirà precisament Enrique de Trastámara. Pensava ni Franco. Jo també pensava en Franco. També sortirà. També sortirà. Bueno, y també... Cuanto mejor, peor per usted. I Rajoy, el nostre sempre enyorat Rajoy, que jo crec que no hi ha també un personatge que hagi donat més memes. No, jo crec que n'hi ha algun que ho superarà aviat. No se'n de... Llavors és molt curiós, no? Perquè clar, en aquest territori és un territori on la noblesa, que també té molta tradició i molta relació amb el món francès, doncs li costarà molt assumir, no? Tot el poder des de Castella o fins i tot de Lleó. I en ella es formarà en aquest context, perquè clar, es donen un preceptor, un tutor, que et formarà, estaràs amb la teva família, i per exemple, en canvi, la seva germana, és molt curiós, la seva germana l'enviaran a estudiar amb la seva tia Elvira, i el seu germà ho enviaran a Galícia. Seran els nobles de Galícia, la família de Traba, que és una família molt important, qui es farà càrrec d'aquest noi. I clar, això hem de tenir en compte que aquesta formació és una forma també de crear estructures, de crear possibles després matrimonis, de la forma de demostrar també la confiança. Jo et dono el meu fill, t'estic ensenyant un nen petit, però també hem de pensar que la zona de Galícia era un personatge de què ja parlarem, que és el bisbe Gelmírez, que és un personatge interessantíssim, perquè si és la primera vegada que s'escrigui una obra com la història compostelana, que és una joia, perquè el que tens allà són històries, no només història tal, sinó llegendes, tota la truculència, totes les intrigues d'un món molt que no sembla un bisbe. És un bisbe però que no té molt diferent. Un bisbe de los de antes. Sí. Hem parlat de papà, de mamà, d'Urraca, de la seva infància, de la seva joventut, i tu comentaves ara que és molt important, no?, el tema dels matrimonis, no? Sí. Amb qui et cases, amb qui es decideix que et cases. Sabem que Urraca es casarà 2 cops al llarg de la seva vida. La primera amb un personatge que és Ramon de Borgonya, no?, que ja ens retrotau, no?, aquesta connexió borgonyana que deies. I qui és aquest senyor? No? Hem de posar una mica fil a l'agulla. Qui és aquest Ramon de Borgonya i com serà el seu matrimoni amb Urraca? Doncs aquest senyor ve
forma part d'un grup expedicionari militar que acut a la crida que fa el pare d'Urraca per lluitar contra l'atac dels almoràvits. L'exèrcit almoràvit és molt potent i llavors venen nobles d'Europa, encara que no estigui encara sancionat com una croada, és un invent posterior, però que serà... Però estem just en aquest moment. Estem en aquest moment. Estem gairebé al costat. Sí, perquè és la part... Després ja serà... Jo diria que aquesta coincideix amb la croada que es fa a la part del nord d'Europa contra els wendos, que és el 1086. O sigui, és el mateix moment. Estem parlant perquè serà la batalla de Sahabras, que serà un desastre absolut per les tropes que lluitaran amb els almoràvits, i en aquest grup militar doncs, vindrà un personatge que és aquest Ramon de Borgonya, dins del grup d'Eudes de Borgonya, que és un militar més famós, i quan arriben a Lleó, ràpidament, ell té una edat, la noia és molt més petita, doncs decideixen establir un casament. Ella té 8 anys i tothom diu que si això encara no pot ser legal, però decideix. Decidir no decideix mai aquí, ningú. Ramon no té molta Borgonya, no? No. Hòstia. No, però es fa un pacte i llavors aquí llavors queda consagrat com el matrimoni, i és molt curiós, perquè si es fixen, ella va néixer, fixeu-vos, en el 81, es casaran el 93, són poquets. Sí, va fer el matrimoni abans que la comunió. Gairebé. I després, molt poc després, ja tindrà el seu primer fill. De fet, tindrà 2 fills, un que es diu, una dona que es diu Sancha, de l'any 95, i després tindrà un més gran, que és Alfonso Raimúndez, que ja serà el que... Jo només comento que quina oportunitat desaprofitada per dir al teu fill Urraco. Bueno, tenim Puerto Urraco. Per això, el de Puerto Urraco. ¿Quién es tu hijo? El de Puerto Urraco. El de Puerto Urraco. A les portes de Troia, la història a la ràdio. Descobreix tots els continguts del programa a www.portesdetroia.cat. Quines ganes d'invair Polònia. No? L'Antonio, això que rieu, que escolteu és Antonio rient. Sí. Bueno, hem sentit O Fortuna, no? Dels Carmina Burana, la versió de Karloff, que és una gran cançó, és una molt mala cançó medieval, no? Però no hi ha una voluntat de ser rigorosos amb el que era aquesta poesia goliardesca, i entronca molt bé, no?, amb aquest ambient de l'Alemanya de mitjans dels anys 30. És interessant també, no?, aquest O Fortuna, perquè la fortuna tindrà un paper molt important en la vida d'Urraca. La fortuna, ja veurem si positiva o negativa, ja sabeu que sempre negativo nunca positivo. Arribarà a la batalla d'Uclés, no?, que serà un moment decisiu en la vida d'Urraca, i per tant crec que ens hem d'aturar una mica, Antonio, que ens expliquis una mica per què és important la batalla d'Uclés, qui s'enfronta en aquesta batalla i com afectarà a la vida de la nostra estimada Garça de Lleó. Bé, en primer lloc, Urraca en aquest moment ja és reina de Galícia. De fet, el seu pare el que fa és dividir, una part de Galícia serà la part nord per ella i Raimon de Borgonya, la part sud se l'entregarà a Enric, que és un comte de Portugal, junt amb la seva germana, Elvira, i formen el comtat de Portucalis, que després voldrà convertir-se en un reialme i serà lloc d'enfrontament permanent entre una fidelitat o una altra. I després el que és anomenat hereu a la corona és Sancho Raimúndez,
que és el seu fill. Tothom pensava que ell seria l'hereu, el rei natural, però la batalla, precisament la batalla d'Uclés, una altra vegada amb els almoràvits, cau, mor, i això significa que ja no tens l'hereu natural. És un home jove. És curiós perquè sabent que va participar, anava amb Álvar Fáñez, anava en la lluita, i va tenir la desgràcia. És curiós perquè no n'hi ha molts reis que morin a l'edat mitjana a les batalles, això sí que l'Albert ho domina més. No n'hi ha molts. Quan moren és o perquè no estan molt bé de... han passat molt bona nit, deixem-ho allà, O perquè tenia un germà que tornava de la mili i va agafar l'escopeta de papa? o bé perquè decideix que s'ha canviat de dinastia. Llavors sí que n'hi ha un cop, com el cas de Ricard III d'Anglaterra, que és l'últim, realment, del Plantagenet, que el volen eliminar per canviar la dinastia. Però si no, pots punir en batalla, és veritat, però intentes que això no succeís. Però clar, en l'enfrontament amb els musulmans cau i, evidentment, es convertirà ella en reina. I aquí tenim ja un problema que és important, perquè, clar, convertir-se en reina del territori... Reina de Lleó. De Lleó. De Lleó. Lleó, és la primera... Era de Galícia i ara també ho serà de Lleó. Ara serà de Lleó, també. I ara m'imagino, quan Urraca la proclamen reina de Lleó, que diuen urra, urra, ca. Segurament va passar així. No s'ha trobat encara el document que ho pugui atestiguar, però passarà. Segur. Sí, i la mort del personatge, com deia, no? de Sancho Alfonsez, en morir és curiós perquè el que passarà és que ell es convertirà. I en els nobles hi ha un desacord, perquè alguns diran que en aquest moment pensem que ja Urraca està viuda i han de tenir un possible marit. I aquí el ventall es va obrir molt bé. Quins n'hi havia ja per obrir? Doncs n'hi havia una part que després es convertirà, segons es demostra, tenint una part que són un noble castellà que es deia Gómez González. Gómez González. Gómez González, sí. Després un altre que es deia Pedro González de Lara, de la família dels Lara, dels infants de Lara. I després n'hi havia altra proposta, que és la que no li agradava a la majoria dels nobles de Lleó, que és Alfonso el Batallador, el rei d'Aragó. Per què no agradava a Alfonso el Batallador? Perquè tenia unes idees diferents, era portar a un rei amb uns costums absolutament diferents, que podia tractar d'imposar les seves idees, i evidentment els gallecs tampoc els agradava molt, i els gallecs també optaran després per intentar jugar junts. Aquí el que tenien és un escat de joc molt complicat, perquè anirem canviant les relacions segons les necessitats. D'aquests candidats, uns preferien clarament a Gómez González, perquè era un noble leonès, que tenia una tradició. Un altres preferiran a la família de Pedro González de Lara, perquè tenen tota una tradició familiar i tot queda allà a casa, no? Són lleonesos, etc. En canvi, és curiós perquè una part de les ciutats, i sobretot de la Castella, que és més fronterera, prefereix com a rei a Alfons el Batallador. I la pregunta és per què? Perquè té un exèrcit i ajuda... Perquè és un rei de frontera. És un rei de frontera que pot ajudar molt a la lluita. I aquest és la seva idea, precisament. Ella no està, perquè sabent, no estava a favor. I, de fet, també tot el clergat francès, de tradició francesa, el clergat lleonet, tampoc està a favor. Perquè, clar, és un enfrontament, també hem de jugar la visió de que poden perdre, sobretot poder, perquè el primer que farà quan arriba el batallador, quan es casi, doncs canviarà els abats de diferents monestirs i posarà personatges que són aragonesos. Llavors, clar, això ja no. Sí, per exemple, en el monestir de Sahagún, que és un lloc molt important, una tradició molt important, canvia l'abat i posa el seu germà Ramiro. Cap problema. Jo vaig canviant, no? Els francesos perden influència? Moltíssima. Llavors, clar, això sí que el que fa és que, clar, de fet serà tot el clergat de lleonès i també una part del gallec defensarà sempre l'opció, evidentment, el que tingui més poder Urraca i fins i tot
que es divorci ràpidament, perquè molt aviat ja demana el divorci. Clar, aquí potser hi ha uns quants oients flipant una mica, no? Divorci a l'edat mitjana, com és que, per molt que siguis una reina, com a l'edat mitjana no es divorciava ningú. Ningú s'ha divorciat mai abans dels anys 70-80 del segle XX, no? Ho sento, a l'edat mitjana, igual que a l'època romana, igual que amb tota la història, la gent s'ha divorciat amb total normalitat i en això ni els reis medievals ni la gent de l'edat mitjana és una excepció, no? Té més a veure amb el nostre puritanisme post-Trento, creure, no, en la sacrosanta inviolabilitat del sacrament matrimonial que no pas a l'edat mitjana on els divorcis estaven a l'hora del dia, no? Sí, trigarà més en aconseguir el divorci, però ella ja proposa divorciar-se, perquè diu que no li agrada, després que li donarà maltractes i això, els maltractaments, etc. I trigarà temps, perquè n'hi haurà una relació complicada. Ella acceptarà la defensa, de fet, primer viatja amb ell a Aragó, i allà estarà a Aragó, i després tornarà, i el que fa, molt intel·ligent, doncs, per tractar d'aconseguir el recolzament d'una part del poble, primer, com el seu fill està a càrrec dels gallecs, serà l'hereu natural del regne de Galícia, i també ella el que fa és donar-li la potestat sobre la part de frontera castellana amb els àrabs. I el que és molt curiós en aquest cas és què és el que passa, pensem, quan es casa amb el rei, quines serien les capitulacions que fan. I ell diu, si tu és reina, mentre tu visquis, no n'hi ha cap problema. Continuaràs sent reina. En el moment en què tu moris, jo seré usufructuari de tots els teus territoris. Si tenim tu i jo un altre fill, aquest fill serà el meu hereu. Clar, això significa treure a l'hereu primer, que evidentment ni una part dels lleonesos ni els gallecs estaven disposats a perdre. I després diu, en el cas de que jo mori, tu et quedaràs en tots els meus territoris, si no tinc herència. Més hereus. Clar, aquesta és una jugada molt interessant, perquè després, com veurem, ella juga aquestes cartes, no? I ja semblava molt beneficiós, en realitat, per el pacte pels lleonesos, però tenia una trampa, perquè, clar, el batallador sabia que volia exercir com a rei. En canvi, ella també volia exercir com a reina, perquè clar, t'ha tocat ser reina, no deixaràs el teu poder, no? I deixaràs que vingui aquí a governar, perquè de fet ella és la reina. No, i és la reina per dret propi, no? És el que hem dit, és la primera reina per dret propi de les monarquies europees, no? No és la dona del rei, sinó és la reina, i en tot cas, al fons, el batallador és el marit de la reina. Exactament. No? Perquè, com en el cas del divorci, no és sorprenent, perquè és una qüestió de llinatge, és una qüestió de família. No? La variable o la intersecció reialesa o família nobiliària va per davant de la intersecció gènere, no? Té molt més capacitat de maniobra, té molt més capacitat d'exercir poder una dona noble, una dona de l'alta noblesa o una dona de la reialesa que una dona normal, no? Perquè pesa més el fet de la teoria, classe social, que no pas el gènere. Per tant, ens pot sorprendre molt a nosaltres que personatges com Leonor d'Aquitània o com a Urraca I o com Blanca de Castilla tinguin un poder molt gran, però el tenen d'una manera bastant normalitzada a l'època, no? I aquesta és la pregunta, no? Què fa ella com a reina, no? Què sabem del seu regnat, quines decisions pren ella com a reina, és a dir, perquè quan parlem de reis mai parlem molta estona de les seves dones, no? Pues si estem parlant d'una reina, parlem també de quina política fa, no? Es nota la seva mà en les decisions, no? De la política de Lleó en aquests anys inicials del segle XII? És molt difícil perquè, clar, ella s'enfrontarà amb molts fronts en rebel·lió, no? Per exemple, l'atenció als gallecs que volen mantenir els seus drets, ella imposarà i lluitarà per imposar-se que sigui reconeguda sempre com a reina, encara que tingui el seu fill. Llavors necessitarà el recolzament d'aquesta gent i mantindran les lleis de Galícia,
però sí que té molt poder en quant a com, pensem per exemple que ella és la que pot triar i anomenar abats i fins i tot bisbes en aquest moment, i això li dona molt poder. I clar, això ella ho conservarà i lluitarà per tenir-ho sempre. Després, per exemple, jugarà també les cartes, que fins i tot hi ha un moment en què ella viatja a Saragossa i no sabent si viatjarà a Saragossa per recolzar el seu marit, que en aquest moment està en guerra amb la taifa de Saragossa, o senzillament per pactar amb el rei de Saragossa perquè lluiti amb el seu marit. O sigui, hi ha tota una política interna. Ella és la que demanarà ajut al papa fins i tot. Menuda, eh? Sí, demanarà ajut al papa per lluitar contra la seva germana, perquè la seva germana també vol tenir poder. Llavors, en aquest context, ella exercirà tot el que pugui. Fiarà molt, tindrà molta confiança a Álvar Fáñez, perquè havia estat un personatge fidel al seu pare, i quan caigui Álvar Fáñez es veurà com aquest poder quedarà molt més reduït, i juga sempre al recolzament dels nobles. És a dir, si he de deixar que el meu fill sigui l'hereu o sigui, es converteixi en rei de Galícia, perquè els nobles gallecs em donin a mi un exèrcit i poder lluitar, enfrontar-me, no només amb els almoràvits, sinó també enfrontar-me amb el meu marit, doncs ho faré. I hi ha una lluita interna, una lluita en realitat és una guerra civil, que estan per tot arreu, a veure qui és. I això també hem de tenir en compte, perquè aquesta disgregació, aquest trencament de la unitat del reialme, el que fa és debilitar-lo molt enfront del poder almoràvit. I llavors també en aquest sentit doncs, el batallador té més importància, perquè té un exèrcit més poderós. I aquesta és aquesta lluita sistemàtica que veiem com uns altres, etc. I també com intentarà el batallador que no sigui precisament el fill que després es convertirà en Alfons, el rei de Lleó, Alfons VII, l'imperator, que no sigui l'hereu. Tractarà d'aconseguir que no sigui així, però no podrà. Perquè ella és molt lluitadora i a més hem de tenir en compte que té uns personatges al darrere, aquest famós Gómez González, que sempre està al costat, ja veurem per què, i també el que deia abans, el Pedro González de Lara. Tots dos aquests seran sempre fidels a ella. I serà una forma d'una part de la noblesa lleonesa que recolzarà la seva reina. Per interessos, evidentment, però també per altres raons. Descobreix la teva història. Troba'ns a facebook.com/Portes de Troia i a Twitter @Portes de Troia. I en aquests minuts finals del programa, com no, els introduïm amb els minuts finals de El nom de la rosa, no? Que també, si parlem d'aquest imaginari medieval, és una de les pel·lícules de referència. En aquest cas, El nom de la rosa és Urraca, com a nom de rosa potser no és gaire atractiu, però si ens ha quedat alguna cosa, és que Urraca és la rosa i Alfons el batallador el capullo. No? En tot cas, deies, sabem que s'ha casat 2 cops, primer amb Ramon de Borgonya, després aquest matrimoni tan estrany amb Alfons el batallador, que tu ja mateix has avançat que acabarà en drama, acabarà en divorci. Però volíem saber una mica com anirà aquest matrimoni, no? Durarà molt, tindran descendència, acabaran bé,
Es faran whatsapps anys després dient si se'n recorden de lo que passó en la cabanya del Turmo. A veure, no tindran descendència perquè jo gairebé no va estar junts. Encara que els veiem viatjar, diuen que era molt misògen, Alfons el Batallador. Era un fife. Llavors, clar, no era molt seductor per la seva dona i a més ja havia garantit la seva... Ja tenia hereus, per tant podia mantenir-se a distància. Penseu que després, fem spoiler, en el programa, Alfons el Batallador és el que la liarà part amb la seva herència, no? Que després serà el que molt intentar ser heretar el regne de Lleó, no? Mantenir un hereu per Aragó, i després serà el que no tindrà fills i donarà el seu regne als ordres militars, no? Sí, llavors, quan hi ha tot aquest lío que el seu germà ha de sortir del monestir per... Sí, per tornar... És un personatge inquietant, com a poc. Sí, doncs el que passa amb aquest, precisament, és que ell s'alegarà pel seu divorci que són consanguinitat, perquè hi ha parents que s'uneixen. Evidentment, tota la noblesa, la realesa castellana, i lleonesa i aragonesa, i fins i tot catalana, està emparentada. O sigui, això és molt fàcil, perquè el grau de consanguinitat, el 5è grau, és impossible. Pensem, per exemple, que si anem una de les excuses que va utilitzar i que li va costar després, va tenir un problema, no? Quan Enric IV de Castella doncs demana l'anul·lació matrimonial, primer demana que és consanguinitat i després diu que a més la meva dona està embruixada i jo sóc impotent per ella, amb ella només, i després li costarà, ell mateix comença amb el bulo aquest i el bulo després el menja, no? Doncs en aquest cas s'utilitzarà aquesta idea de consanguinitat que perfectament ja pots dissoldre el matrimoni perquè ella ja ha demostrat que no és estèril perquè ha tingut fills, per tant no tens aquest problema, i ella té uns amants, o sigui, té persones ja que la defensaran perquè el seu marit quan sàpiga acusarà de ser amant de Gómez González. Diu, aquesta té un afer, no? D'aquestos afers dins la realesa tenim molts. No? Llavors, el que farà serà... I li va regalar una pashmira? El que fa és la empersona, però curiosament, ja que és una aventura molt novel·lesca, el famós Gómez González la treurà d'allà, amb un exèrcit. Salvarà la seva amant. Això és molt literari, sí, molt novel·lesc. La treurà, la salvarà. De fet, ella va tenir un fill amb ell. I després també, va tenir, i també va tenir amb el González, el Pedro González, també va tenir hereus. I, o sigui, amb tothom menys amb Alfonso, que no devia ser molt... Era batallador, però no batallador en altre sentit, no? Perquè van veure, perquè clar... Muy batallador, poco cumplidor. I després d'això, clar, ella es quedarà ja, quan es divorci, del personatge que al final acceptarà el rebuig general i el poc d'acusament, s'anirà directament, tornarà a les seves terres, tot i que continuarà hostigant moltes vegades la frontera oriental de Castella, i ella continuarà sent reina, governant. Això sí, el seu fill es convertirà en rei ella governarà amb el seu fill allà a Galícia per la influència dels nobles que volen que sigui el rei, el seu fill. I això és molt important. No volen que sigui ella, però clar, volen que sigui el seu fill que té 7 anys, 8 anys, perquè és un titella fàcil de controlar. I en aquest cas tenim, com deia abans, no, els nobles de Trava, que tenen aquesta idea de ser els hereus, i també un personatge del que parlaven, que és el famós Gelmírez. Fins i tot, la reina viatja constantment a Santiago de Compostela, això no ho hem d'oblidar, que en aquest moment és la gran església, la gran catedral que havia fet construir el seu pare, i on està el seu pare enterrat, a diferència de la majoria dels reis de Lleó, que estan enterrats a Lleó, a Sant Isidor, i on ella també retornarà allà. Doncs el que faran allà a Galícia, doncs ella posa setge a Gelmírez
perquè ha de reconèixer el seu poder, i el que fa Gelmírez quan ella entra pactant que acceptaran una sèrie de conseqüències, el poble gallec es revolta i fins i tot sabent que ella va córrer el perill de morir. O sigui, la van treure, la van despullar, li van llançar pedres i va quedar, això és una humiliació total, evidentment. I així acaba la quarta temporada de Joc de Trons. Sí, el que passa és que després ella, doncs, civilinament, la història completa diu, va prendre després les seves mesures. És a dir, va escabetxar ja tothom el que va poder, perquè clar, l'havien humiliat. És una reina, eh? Bueno, aquesta és la gran pregunta, no? Ja, si hem anat seguint el fil conductor del programa, veiem que el gran problema, no? El gran vesper polític en aquest moment del regne està a Galícia, no? Amb una noblesa molt tradicional, molt arrelada, amb molt poder, no? Aquesta tensió entre la gran noblesa de cort i la noblesa de frontera, no? Aquests nouvinguts que estan fent riquesa al voltant, no? dels reis de Lleó i a Castella, un poder religiós molt fort, no? Marcat en aquest bisbat de Sant Jaume de Compostela, que a més està començant, no? a moure aquesta maquinària del pelegrinatge, no? D'aquesta idea de la suposada tomba de l'apòstol, que bueno, és una cosa que els surt bé, perquè per exemple el del Càliz de León, que parlarem d'aquí una estona sense anar temps, pues, que és un intent del segle XXI de fer el mateix, no ha funcionat, no? Però clar, llavors hi ha una tensió molt gran en aquest punt concret. Pensem també, no?, que s'està consolidant el comtat, o el regne de Portugal, estem en i és tot això un bisbe, que a més és un bisbe guerrer, no? Sí, sí. No, és un bisbe com molt de literatura èpica. Com acaba tot això, no? Com aconseguirà Urraca contentar o no, o sotmetre o no a aquesta noblesa gallega, a aquest bisbat de Compostela, que li suposen potser el gran fre, o un dels grans frens al seu poder. Doncs el que aconseguirà, al final, pactarà amb ells i serà el seu fill, el que queda com anomenat rei de Galícia. També ella compartirà el reialme de Lleó com a reina, i el rei també, i el fill també, és rei de tota la zona castellana, i d'aquesta forma ja queden contents mentre que estiguin allà i puguin continuar amb els seus... no imposi el que volia imposar, els canvis, etc. Pensem que tot el que seria el clergat gallec té una tradició i mantindrà aquesta tradició enfront de les reformes possibles que venen des dels altres monestirs. Perquè Sahagún és molt important, fa molta ombra i està sota el control francès. A més, actua el papa. El papa posa ordre. Sí, aquí tenim una ordre de Cluny, després vindrà també, no, més endavant un Pfister, amb diferents tipus de reforma, no? Quin ritus es segueix o no en cada territori, no? Aquest paper, no? Que es veu molt bé a la història compostelana, no? De com des de Sant Jaume de Compostela s'està intentant crear, no? un discurs polític, un discurs religiós diferent i crear un nucli de poder gallec molt fort. I això, bueno, és un programa fascinant, donaria per un altre programa, no? Només veure totes aquestes intrigues polítiques, perquè moltes vegades, com a l'edat mitjana, o a la història en general, però l'edat mitjana en particular, sabem com acaba la cosa, no? Estem fent trampes al solitari, no? Perquè nosaltres quan ens apropem a certs períodes històrics ja sabem què passa, ja sabem com acaba, i llavors ens sembla que només hi ha un discurs únic, no? I fem molt fàcil la història de darrere cap endavant, no? I els reis de Castella fan això, o els reis de Lleó fan això, o la reialesa medieval fa això. Però a l'hora de la veritat existeix un joc polític molt més intens, no? Jo, per exemple, recordo sempre el discurs que les corts castellanes fan quan arriba el futur Carles I d'Espanya. Hi ha un discurs antimonàrquic, no? De les ciutats, dels lletrats, totalment impensable, no? Si pensem, no? Que la reialesa és la gran institució medieval, no? De que tothom era monàrquic a l'edat mitjana. Això passa perquè hem perdut, no? La política diària, no? Les faccions, les diferents opcions polítiques que hi havia en cada moment. I a Castella, a principis del segle XII, hi ha moltes opcions polítiques. No és el mateix ser un noble gallec que un noble castellà, no és el mateix ser un guerrer de frontera que un cortesà
d'Astorga o de Lleó, no és el mateix venir d'una tradició visigoda que d'una tradició francesa, no és el mateix recolzar aquest invent de Compostela que apostar potser per unes seus més orientades a l'hora de Cluny, per exemple. Llavors, aquestes subtileses de la política que tenim molt clares per la política del segle XXI se'ns oblida que han existit. No? Al Lleó del segle XII, a la Barcelona del segle XV o en molts altres moments. Llavors, és fascinant veure com aquests personatges com a Urraca, ens permeten posar llum a la foscor d'aquests períodes i trencar aquesta visió monolítica. No? Llavors, per tancar una mica el programa, la pregunta seria com ha tractat la historiografia castellana, no? Que ja sabem de què pecogea, o la cultura popular, no? La figura de la reina Urraca, que no deixa de ser com una, fent un molt dolent joc de paraules, una rara avis, no? Sí, en la historiografia castellana, perquè és una dona que s'enfronta a l'església, una dona que s'enfronta al seu marit, que neda en dues aigües, no? entre el clergat i la noblesa, entre els funcionaris àulics de cort i els nobles de frontera. Llavors, és un personatge que té tots els elements per caure malament a molta gent perquè trenca moltes coses. Llavors, historiogràficament, què s'ha dit? Sí, de fet, ha passat sense gran importància, perquè clar, ofuscada per les figures masculines, evidentment. I és al segle XIX sí que tenim quadres d'ella, es torna a reivindicar, però en realitat com una dona que sí que ha lluitat per defensar el reialme, però no ha tingut pensem que els estudis més seriosos són relativament actuals, és a dir, igual que la figura de Gelmírez, etc. són els estudis... monografies des del segle XVIII de manera... En canvi, ella no té aquesta fortuna, però és molt curiós perquè hem de pensar que el regne en aquest moment, aquest territori de Lleó, el territori de Galícia, és precisament, i tota la noblesa, les famílies nobiliàries gallegues, les que portaran, és la idea inicial de tota la poesia que després arribarà des de França, que és els trobadors. Els trobadors gallecs i portuguesos sorgeixen en aquestes cases nobiliàries. Tota la cultura trobadoresca ens ve primer per allà. O sigui, hi ha estudis que demostren que la tradició portuguesa trobadoresca surt en aquest ambient. Pensem, per exemple, la història compostelana ens diu que l'arribada de peregrins de tot arreu d'Europa doncs arriba i porta una cosa que serà molt important per la història de la cultura occidental, que és la matèria artúrica. Tota la història de Tristany, Iseu, etc. I fins i tot tenint documentat, i és un cas molt curiós, perquè és de l'època, si surten, de l'època de regnat, precisament, d'Urraca, doncs n'hi havia una columna historiada que ara es troba al Museu de la Catedral, que representa el viatge de Tristany cap a Irlanda. És un personatge i això estava en la porta francígena, és a dir, la porta que accedies des de França, i estava ficada allà, i ara la van treure. I això ens posa en relació a una altra història que és tot el món de... Però això serà una matèria per un altre programa. Jo només desitjo que aquest programa serveixi molt ràpidament per que baixin el nombre de nenes que es diuen eures, ones, llum, mar, estrelles, i comencin a aparèixer urraques. No? Com a nom reivindiquem Urraca com a nom de dona. I com a personatge històric també reivindiquem avui amb aquest programa que li ha dedicat l'Antonio Contreras. Moltíssimes gràcies per venir aquí a les portes de Troia. A vosaltres per convidar-me. Alberto Retxe, moltes gràcies. A tu. L'Adrià Tirado al control tècnic i qui us parla Sergio Rodríguez. Us esperem la pròxima setmana amb un nou episodi de les portes de Troia. A les portes de Troia, amb Alberto Retxe, Sergio Rodríguez i Albert Abril.